La cinquena carrera de la Lliga Benjamí de Natació és el que es va celebrar a la piscina de Cardedeu. Quatre nens del Club de Natació Pinatons de Cardedeu van ser els que van participar en la competició. En aquesta competició també es van poder veure el Club de Natació La Badia i el Club Esportiu Europa Esport 100. Les diferents proves que es van realitzar van ser els 25 metres papallona masculí i femení, els 100 metres estils individuals masculí i femení i el 4x25 papallona conjunta i finalment els 200 metres estils individuals masculí i femení.